A continuación, Tribuna Tarragona. Ricardo Laoz. Hola, què tal? Molt bon dia. En aquest dilluns 17 de juny, edició especial de la Tribuna Tarragona per conversar durant la propera mitja hora amb el nou alcalde de la ciutat de Tarragona, Pau Ricomà. Avui és el primer dia de feina del nou govern que comença a caminar després del ple de Constitució de l'Ajuntament del passat dissabte. Avui dos anys és un bon dia per plantejar ja moltes preguntes concretes, més concretes, sobre els grans temes, sobre els grans reptes pendents que té la ciutat de Tarragona. Alcalde, Pau Ricomà, molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut i gràcies per acceptar la invitació del Tribuna Tarragona. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Primer dia de feina, com el 2007, quan Josep Félix Ballesteros va rellevar Joan Miquel Nadal, segurament que la seva arribada a l'alcaldia ha creat moltes expectatives, però també segurament alguns recels entre els votants no independentistes. Especialment amb aquesta franja de la població, amb aquest segment de la població, què li diu avui, primer dia de feina, al nou alcalde de Tarragona? Bé, bon dia. Jo us diré el que vaig dir al el, el, el ple de pres de possessió i també el que he fet tota la vida, el que he dit tota la vida. Jo crec amb el diàleg, crec que la ciutat és de tots i vaig dir que la ciutat no és de ningú particularment, és de tothom a la vegada. També vaig dir que hem d'entendre les pors de cadascú, les desconfiances, perquè són més legítimes, perquè són de cadascú i que no és menys tenint aquests sentiments com podem construir ciutat. En el tema del llaç groc i de la pancarta, que a més és un altre tema, pancarta a favor dels presos polítics, que també és un altre tema que s'està parlant molt en les últimes hores a nivell de Barcelona, per exemple, capital de, de Catalunya, eh, uh, a Tarragona vostè com a alcalde impulsarà alguna iniciativa d'aquestes característiques? Ho farà a través de la Junta de Portaveus del Plenari Municipal? Eh, uh, sembla que Barcelona que para sempre totes les dinàmiques de país i no hauria de ser així. Barcelona té una dinàmica, Tarragona té una altra, etc. El que farà l'Ajuntament, eh, qualsevol símbol, de qualsevol tipus, és eh, posicionar-se eh, eh, de manera col·lectiva, segons la majoria de gent, de, de representants vulguin. Per tant, si en un moment donat la majoria de representants eh, estem a favor de posar aquest tipus de símbols, llaços grocs o pancartes de libertats de presos, doncs ho farem. La meva posició és claríssima. Sí, hem estat claríssimes com a persona independentista, a més a més eh, he participat en moltíssims actes i si ser participant eh, en, en, per la llibertat dels presos, pel retorn dels exiliats i ho seguiré fent. però evidentment tot allò que es presi col·lectivament el posicionament de l'Ajuntament es podrà col·lectivament. Deixem de banda doncs, aquestes qüestions més relacionades amb la política nacional, parlem ja de coses més concretes. Primer que res, conscient de les dificultats que afronta a partir d'avui, vostè com a alcalde? No, és evident, jo ja soc conscient fa temps de les, de les dificultats, però també de les oportunitats, de les ganes de canviar, de la moltíssima gent de molts sectors que ho estaven esperant i que es posa a la nostra disposició per ajudar-nos. Per tant, eh, responsabilitat, consciència, però també una enorme il·lusió. Coses concretes ja. Vostè, a més de ser alcalde, ha assumit les competències de cultura i festes. Així que, si li sembla, començo per aquí a preguntar-li per qüestions bàsiques d'actualitat. Teatre a Tarragona, el tenim tancat des de fa quatre mesos. Què s'ha de fer amb el Teatre Tarragona? No, efectivament, el que hem de fer nosaltres, primer que res, és una avaluació real de la situació dels equipaments culturals. El Teatre Tarragona, però també el Camp de Mar, no està sent utilitzat, etcètera. Eh, doncs, home, ara que estem a dintre, haurem de saber realment eh, com està, com s'ha de solucionar, si hi ha responsabilitats eh, de qui són, amb el tema del Teatre a Tarragona, etc. Per tant, ara tenim, estem on hem d'estar per poder prendre les decisions que calen. I al Camp de Mar què creu que s'ha de fer? Doncs exactament igual, al Camp de Mar ja fa moltíssim temps que s'està dient que necessita una rehabilitació perquè hi ha aspectes que estan mal, poc cuidats i, és una veritable llàstima, que a vegades pensem en nous equipaments i en coses molt complicades, quan tenim un equipament excepcional que moltes ciutats voldrien tenir, que és el Camp de Mar. I el Metropol? El Metropol ha de ser en el futur realment el centre, l'arxiu Jujol, que és una, un tema també del qual se'n parla des de fa anys i panys? No, clar, és evident. Aquí, aquí estàs parlant d'una balanja de coses que tots hem d'entendre que després de, de quants anys, diguem, de poc manteniment i de poca, i de poca empenta, doncs s'ha de fer. El que jo només vull dir és que tota l'hora no es farà. Però sí que és cert que que Jujol és un és una personalitat enorme en el món del modernisme i de més a més com com la gent que coneix millor el modernisme valora més la figura de Jujol. Eh no és eh, ajudant de ningú, és una verdadera personalitat d'entre de de, de l'art del modernisme, l'arquitectura. Uh, per tant, tot el que sigui donar, vull dir, posar en valor la figura de, de Jujol, vincular-la a la ciutat, eh, uh, evidentment és, és, és molt atractiu i molt important. És evident que en un dia com avui tindrà una llau de preguntes i d'interrogants no? Que, i de moltes qüestions que es planteja la ciutadania. Però, per exemple, en cultura també tenim el gran projecte de, de Tabacalera. L'anterior govern eh, uh, ha impulsat un, un projecte. Vostès, Esquerra Republicana, el nou govern de la ciutat, hi està d'acord amb aquest plantejament? Nosaltres sempre hem dit que la Tabacalera és un lloc especial, fantàstic, per poder fer eh, doncs, un gran equipament cultural i, a més a més, adreçat a diferents, direm, diferents objectius. Per tant, cultura contemporània, cultura clàssica, biblioteca, etc. Estem absolutament d'acord amb aquesta idea. Eh, què volem saber? Bé, bueno, volem saber que que el tabacalera depèn d'inversions molt importants d'altres administracions. Llavors volem saber fins a quin grau hi ha voluntat de tirar endavant això per altres administracions, administracions, fins a quin grau tot això està compromès. Eh, I si això ha de costar, mirem què fem mentrestant. Eh, de fet, la recuperació, la rehabilitació d'espais de, industrials en desús eh, com, a, com a infraestructures eh, culturals ha sigut un model d'èxit en molts i crec que Tarragona amb això pot fer-ho el que vull saber realment és eh, si més enllà d'aquest dibuix que hem vist hi ha un veritable compromís de la resta d'institucions que això tiri endavant. I en el mentrestant, què creu o què voldria que es pogués fer a Tabacalera? Doncs, a més, tant, qualsevol cosa vinculada a l'utilització real, coworking artístic, utilització per platós de, de rodatges, qualsevol cosa que sigui apoderament per part de la ciutadania més creativa, més viva de l'espai, s'ha eh, s'ha d'intentar fer. Perquè ja, que això hem de saber exactament eh, això ara mateix, situació real. Ara que en el capítol cultural, segurament si hi ha un dèficit en el qual hi coincideix pràcticament pràcticament tothom a la ciutat, és el tema de les biblioteques. Eh, hi ha un projecte, per cert, que aniria a la Biblioteca Pública de Tarragona, que depèn de la Generalitat, que està al carrer Gasòmetre, aniria a, a, Tabacalera, però en el tema biblioteques, quina seria la, la previsió o el que voldria fer el nou govern de la ciutat? Bé, a nosaltres ens agradaria recuperar el el, el que havia dissenyat el Pla, cultural, pla d'Equipaments Culturals de l'any 2010, que assenyalava diferents biblioteques importants. Recordem que una gran biblioteca a Ponent, que s'havia de fer a Campclar, eh, si tot havia diners per fer el projecte inicial, es va malmetre per la falta de voluntat de l'Ajuntament de Tarragona. Diners que estaven concedits no es va fer servir per això. Eh, és una veritable llàstima. Eh, a Ponent, una biblioteca important, eh, pot ser un element catalitzador i dinamitzador extraordinari, eh, i ha de ser aquell pla que contemplava també la Biblioteca de Tabacalera i que no desfeia la Biblioteca actual de Carrer Fortuny, que es mantindria com a biblioteca, i també parlava de biblioteques també a la zona del nord, de Sant Pere i Sant Pau, etc. No? Eh, desenvolupar el màxim possible aquest pla de biblioteques, recuperar-lo i tirar-lo endavant. És, és un element bàsic, la biblioteca, és amb, el, amb com a element de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats. No, no oblidem que la majoria de, de persones, de nens, el primer accés que tenen a la cultura és a través de les biblioteques, i és un accés que dura tota la vida. Vull dir, la, amb tot edats i accés, i més més avui en dia les biblioteques van molt més enllà del fet de deixar llibres i dinamitzen a través de moltíssimes activitats eh allà on són. Vostès, com a Esquerra Republicana, d'altra banda, sempre han proposat un centre cívic al Banc d'Espanya. Recordem que ara fa pocs dies el projecte del Centre de Divulgació científica al Banc d'Espanya, la Rambla Nova, ha rebut uns fons de gairebé 2 milions d'euros procedents d'Europa. Què faran, doncs, a partir d'ara amb aquest projecte del Banc d'Espanya? No, home, nosaltres som molt responsables. Si un projecte iniciat que no és el nostre, però que tampoc és antagònic al nostre, doncs, evidentment, el respectarem. No estem per rebutjar diners de ningú. En tot cas, hem sentit més una vegada el conseller Roca, explicar que aquest, que aquest centre de difusió científica és absolutament compatible amb un espai cívic veïnal. Bueno, ho estudiarem, ho mirarem i farem el possible perquè això sigui així, perquè hi hagi aquesta capilaritat, però, evidentment, el que no farem ara aquí és entrar i, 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 i carregar uns projectes que sembla que avancen en bona direcció. I creu que és compatible, realment, un centre de divulgació científica amb un espai més cívic i ciutadà? És el que hem de veure. Eso que hem de veure, realment. Neteja, si sí, hi ha un tema que segurament preocupa a moltíssima gent a la ciutat i que s'ha expressat en els darrers mesos d'una manera evident, d'una manera pública, és el tema de la neteja, el disgust de molta gent per l'estat de la neteja de la ciutat. Hi ha alguna mesura urgent eh, i primera que pugui fer el nou govern de la ciutat? Bé, bueno, doncs pues el primer que hem de fer, com en altres camps, de és una diagnosi, és dir, primer que res hem de tenir el personal qualificat per poder saber eh, l'estat de la neteja, és a dir, saber més que res què falla. El que està clar és que per tot el que paguem i i com està la ciutat, aquí hi ha, hi ha una descompensació enorme. Tenim un contracte molt car i, en canvi, tenim una ciutat manifestament eh, bruta, eh, diguem-ho així, en totes les, en totes les lletres. Eh, va, això vol dir que falla alguna cosa. Pot ser de procediments, pot ser del que sigui. Però, en tot cas, el que hem de fer és, és saber què està fallant per girar-ho. I, I més enllà, el contracte de la brossa que s'hauria de gestionar ja o s'hauria de parlar i de preveure el nou contracte en els propers mesos, com el voldríem enfocar? Bé, això serà també la conseqüència d'aquesta diagnosi. Quan sapiguem realment per què està fallant i com està fallant, es poden plantejar diferents escenaris de, per als pròxims quatre anys, és a dir, quan toqui fer la renovació del contracte. Tant, el primer que cal és saber exactament eh, quins són els punts febles, exactament que potser poden haver diferents solucions. Però, clar, van trobar la solució abans de tenir el diagnòstic és una mica precipitat. Una de les formacions polítiques que li ha donat suport, la CUP, eh, demana clarament, reclama clarament, la remunicipalització d'aquest eh, servei. Bé, és una hipòtesi a estudiar? El que demana eh, és exactament és eh, l'estudi de, la, de la remunicipalització del servei. L'estudi es farà. Uh -huh. altra cosa és que la decisió que es prengui s'aprendrà a la que sigui millor per a la ciutat I vostè d'entrada seria partidari de municipalitzar un servei com aquest? Bé, jo crec que és un aspecte tan tècnic que el que no, que no faré serà aventurar situacions abans de tenir els doncs, informes tècnics corresponents uh, jo vull, ser, vull tenir una, una, un servei que, que sigui eficient uh, que sigui eficaç, que la ciutat estigui neta i que trobi la millor solució per a la ciutat per tant, jo no aventuraré res, sí que estudiaré totes les possibilitats. Una altra de les característiques senyor Ricoma, que el seu partit, que la seva formació que republicana, eh, doncs va destacar durant la campanya electoral són els aspectes relacionats amb amb l'urbanisme, no? Amb un urbanisme diferent al que segons vostès s'ha impulsat des de l'equip de govern els darrers anys. Això vol dir que hi haurà una reforma del POM? Uh, farem el possible perquè sí. La reforma del POM podrà ser podem potser un, una, unes revisions puntuals, mirarem la millor manera de fer-ho, però el que sí que està clar és que tenim un POM que està fet amb unes, uns paràmetres absolutament arcaics en aquests moments. Eh, som precrisis eh, del 2008 i, oblidem, i no oblidem que aquella crisi no va ser una crisi d'aquestes que ja passen de tant en quant, no? periòdica, eh, va ser una crisi molt profunda, una crisi tan profunda que va deixar moltíssima gent sense casa, una crisi tan profunda que va fins i tot alterar les relacions laborals, el mercat laboral de, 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 de tot l'Estat, amb, amb una reforma laboral que ha portat a moltíssims ciutadans a la precarietat i no oblidem que a més a més va acabar amb un, amb un paradigma que durant moltíssims anys, per no dir segles, estava mantingut, que és el preu dels pisos mai deixarà de baixar, mai de pujar, sempre pujarà. Per tant, qualsevol inversió sempre serà rendible. Això es va demostrar amb la crisi que no és així. I llavors, això uneixes al problema del canvi climàtic i que tots els urbanistes avui en dia t'estan dient que s'has de recuperar, rehabilitar, regenerar, no pot ser que les ciutats quedin, quedin buides, quedin, quedin sense vida, ple d'escalets, de, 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 de edificacions que no hi ha ningú, i en canvi segueixis a expandir la ciutat i de perdre espais amb valor, doncs home, això és l'antítesi de l'urbanisme del segle XXI. Per tant, nosaltres aplicarem amb els criteris socials i, i, sostenibles un model urbanístic diferent. I això es pot fer sense uh, canviar fons al POM, creu vostè? Uh, farem tot el que faci falta. Si s'ha de canviar el POM, ho canviem. Uh, budellera. Mm. Mm. Quin és el plantejament? Ara ja estan al govern, ara vostè ja és alcalde. Què faran amb el bueno, pla de la bueno, és La, la budallera ara mateix està, en, eh, doncs com, com altres vegades, en mans de les autoritats eh, urbanístiques i com altres vegades fins ara les autoritats urbanístiques han dit precisament el que diem nosaltres, que és, que és un projecte que no té sentit amb el dia d'avui que la ciutat eh, no ha de fer això, sinó que ha de fer altres coses, per tant, lligar-se, recuperar-se, rehabilitar-se, i que un projecte d'aquesta manera no té cap sentit. però Nosaltres ja hem dit que ens ho posem a la bodellera i, evidentment, seguirem treballant en aquesta línia. I el pla parcial 10, és a dir, el pla parcial que eh, la gent de Tarragona coneix popularment com el d'IKEA? Bé, el pla parcial d'IKEA, eh, ara mateix, d'aquelles coses que nosaltres eh, estem en contra, eh, perquè el que s'està fent és, és un també un nou barri en un extrem de la ciutat, però és un, tema de, de llevant portat a ponent, vull dir, no, no, és, no és cap altra cosa que això, un tema molt semblant. Però és a l'extrem, no curs, no estàs lligant eh, barris entre ells, no estàs tapant eh, aquests grans forats que hi ha. Per tant, no, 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 ens sembla, no sembla que sigui un projecte molt atractiu. Ara bé, hi ha tot un problema ara mateix eh, amb el tema de l'urbanització. Nosaltres hem de saber exactament ara en què ens exposem, quants diners hi posa l'Ajuntament, eh, què costa refer algunes situacions, si hi ha algun litigi, alguna denúncia per un dels implicats en tot aquest tema. Per tant, el primer que hem de fer és conèixer a fons la situació i fer la valoració que sigui millor per la ciutat. En matèria d'urbanisme, cal un gerent? Que recordem és una sí. figura que ja es va plantejar l'anterior govern socialista i no se'n va sortir? Sí, sí, és una figura que cal, absolutament. I serà per vostè prioritari buscar un gerent? Uh, sí, sí, el buscarem, sí, sí. El té ja en no, mente? No, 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 no el tinc, no el tinc. Joan Llorc, que va no. ser aspirant al seu moment, no, no, no ser-ho? És que no el tinc, no, no el tinc, no, no tinc en mente, dir, no em parla de ningú, encara no ho sé. No, senyor, em sembla que el senyor Llorc està jubilat, a més, no ho sé, no? Em sembla? No, no ho sé mica... Per tant, no, no, no hi ha cap nom en cartera. Eh? I parlant de figures, cal un gerent a l'Ajuntament la, de Tarragona? bueno, la figura de gerent o no gerent la veurem com, com, com la que posant, però sí que falta dos, dos grans elements. Uh, un és uh, algú que dinamitzi, vull dir, que, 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 que estructuri bé tots els processos... Um, interns per donar respostes molt més ràpides molt més ràpides a la ciutadania. estem parlant de el que podem dir, model de qualitat. Un, Tenim ara mateix un bon camp d'informàtica que podria, podria, ser que fos que fos el centre d'aquests avenços en aquest sentit. D'altra banda, eh, tots els, els temes diguem d'organització interna, recursos humans, etc, eh, ens cal també coneixement i posar-hi una mica de... Més que actualitzar els temes. Hi ha una cosa que no ens ha de passar per, per alt i és que les eh les les exigències també de de per molts motius, eh? per la Unió Europea, per altres coses, eh, mediambientals, de molts tipus, el que fan és que cada vegada els ajuntaments hagin de treballar amb més volum doncs, doncs, de, de requeriments. I tot això s'ha de donar resposta doncs, agilitzant processos, canviant maneres de fer, perquè és que si no al final eh, no acaben sortint. I qui ho paga els ciutadà, perquè uh -huh. no té una resposta ràpida a les seves demandes. Ja que estem en aquesta línia, doncs cal un uh, procés profund de reorganització interna de l'Ajuntament? Sí, sí, estem convençuts que sí. Respectuos, uh -huh. Molt respectuosament amb la gent que treballa, perquè fan gran feina perquè s'hi dedica moltíssim, però segur que vam trobar procediments per fer les coses molt més àgils. I l'Ajuntament doncs, necessita alguna figura nova en aquest organigrama? Entenc de les seves paraules. Uh, ho estem estudiant seria, recordo que m'ho va dir en l'entrevista de campanya electoral, que seria una de les primeres accions, una de les primeres coses que voldria fer, parlar amb els funcionaris del, de rang més alt de l'Ajuntament de, de Tarragona. No, no, no de rang més alt, en tots. Amb tots. És dir, evidentment, amb els de rang més alt pues, també, evidentment, però la nostra idea és poder parlar amb tots, perquè crec que tots de la seva experiència quotidiana... Eh, S -s saben coses que se poden fer d'una manera, vull dir, moltes coses a vegades des del paper són molt bonics de dibuixar però els has de contrastar amb les persones que cada dia els fan servir per tant, l'experiència de tots els, els treballadors municipals la eh, necessitem Tornem a preguntes més a carrer, per dir-ho d'alguna manera de temes que toquen més al carrer després de, de posicionar-nos en qüestions més internes de, de l'Ajuntament ja que parlem d'urbanisme li volia preguntar per l'habitatge, perquè vostè també va insistir molt en la campanya electoral en el tema de la gran quantitat d'habitatges en estat ruïnós o simplement abandonats Mm, mesures. Què, què volen fer en aquest sentit? Dues doncs mesures seran intentar, intentar precisament, les coses que necessitem amb um, coneixement, intentar estirar al màxim eh, uh, planificar. Perquè, veure, primer que res hem de fer un cens de pisos, quins són els que estan malament, són, de qui és la propietat, com es pot fer per pressionar les propietats, obligar-se a complir les seves responsabilitats de, de, manteniment i de rehabilitació que tenen els propietaris, perquè no oblidem que la propietat eh, uh, comporta drets, però també comporta alguns deures, i després a veure com es pot actuar. Nosaltres, en altres coses, eh, focalitzem en la zona de, del barri del Port, que és que segurament presenta una, una situació més alarmant, doncs una part del problema, i ja vam dir que volíem eh, fer que fos una àrea de conservació de rehabilitació. Això vol dir que has de fer una sèrie de tràmits, que la, les autoritats eh, urbanístiques t'ho han d'admetre, i a partir d'aquí s'obren possibilitats d'intervenció que fins ara no tenim. Per tant, s'ha de fer una feina quan s'han des de lo més mínim, que és eh, detectar les situacions, però també molt adreçada a... a, a... És, que, és que, és que estem, estem jugant al futur de la ciutat. Vull dir, si la ciutat segueix perdent qualitat habitacional, eh, um malauradament serà això irreversible. En mobilitat, eh, es ratifiquen el que ja van dir durant la campanya electoral, que no seguiran amb aquest procés de bus gratuït per a tothom i que aturen el procés que en fi es va engegar ara fa pocs mesos per part del govern del PSC? És que, si vull ser sincer, jo crec que aquest procés no en va engegar mai. El que es va fer va ser prendre una mesura molt, molt senzilla, que era rebaixar els, els, preus, els no? preus determinats abonaments, no de tots, determinats abonaments. Bueno, això es va fer, però això en si no comporta res més que això, com una rebaixa d'un segon Crec que no hi havia cap estudi seriós darrere d'aquesta idea de, de, de fer un bus gratuït, no n'hi havia cap, i el poc que s'havien dit en quatre números que no quadraven en absolut. Eh, per tant, allò no, no va enlloc i amb la ciutat endotada com a Tarragona, amb els problemes que té de molts tipus d'equipaments en mal estat, de, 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 carrers amb poca accessibilitat, de pisos amb molt mal estat... Bueno, jo crec que plantejar-nos ara eh, prescindir o, o augmentar de manera tan considerable que, és, per exemple, de 4 a 5 milions, l'aportació que fa l'Ajuntament a l'empresa d'autobusos, eh, jo crec que és, és, absolutament electoralista i no té cap sentit. En autobusos sí que la prioritat serà la renovació de la flota? Evidentment, la flota s'ha de renovar i a més a més fa molta gràcia quan parlen del tema de la gratuïtat dels autobusos com un exemple de que es pot fer diuen és que eh, hem acabat de pagar el renting, sí, sí, d'acord però has de seguir renovant la flota vull dir que els diners s'has de seguir pagant-los de manera o altra per tant s'ha de renovar la flota i la intenció sí més que sigui eh, amb vehicles més sostenibles que, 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 es pugui. I ja que parlem de l'empresa municipal de transports, la que gestiona els autobusos municipals, parlant de global de les empreses municipals? Impulsarà els canvis en aquestes empreses de manera més o menys immediata? Quina és la seva filosofia global pel que fa a les empreses municipals? Bé, la nostra filosofia global és no entrar no entrar, com digues, allò, atropellant a ningú. Nosaltres eh, valorarem cada situació, valorarem els gerents que ens donen confiança i, en general, en principi, no, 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 veure, no venim els pas aquí de, eh, cap coll. Al contrari, venim a veure què es fa, venim a veure com es pot millorar i si depèn de prendre decisions concretes sobre, sobre qui sigui ja les prendrem, però sempre a partir d'anàlisi molt acurada o i sigui, molt respectuosa amb tothom. Eh, més qüestions de mobilitat, eh, de dues rodes, amb bicis, carrils bici, perquè també aquesta ha estat, durant la campanya electoral, una de les línies en les que ha volgut actuar especialment Esquerra Republicana. Mm, Home, això i... és relativament fàcil de fer aparentment per un ciutadà fer un carril bici eh, uh, sí, sí, suposo que sembla més fàcil del que és però sí que ho volem fer, ho volem fer perquè tenim diversos carrils bici absolutament desconnectats que no tenen cap sentit per tant hem de buscar la connexió entre els diferents carrils bici i nosaltres hi vam dir i tornem a dir que volem posar amb aquella connexió amb els centres educatius la prioritat de, de, la nostra xarxa de carrils bici però jo estic segur que acabarà mandat amb una xarxa completa de carrils bici que puguis desplaçar-te per tot Tarragona de nord a sur i de Ponent de Llevant. I la connexió eh, o la cohesió entre el centre de la ciutat i els barris de Ponent d'una banda o els barris de Llevant d'una altra, que ha estat un dels temes de debat. Aquest és un tema, segurament, eh, són projectes a mig i llarg termini, eh, i de moment és evident que no es poden fer grans, eh, grans obres, però... Poden haver-hi algunes actuacions petites que millorin eh, doncs, precisament eh, aquesta connexió centre-ciutat-barris de Ponent? Uh, bé, el que hem de fer és exactament això. Vull dir, aquí és un projecte d'aquests de ciutat, d'aquests que poden doncs, tardar diverses dècades a fer-ho. Eh? El que hem de fer és posar, és posar allà mateix el fil a l'agulla. Hem de mirar de quina manera podem convertir la llera de Ponent del Francolí doncs, també en una, en, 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 en una zona semblant a la que tenen a l'altre costat, vull dir, en, en, parcs que pugui ser en, en, bueno, de disfrut de, de de, de les persones i evidentment com podem acostar urbanísticament de la zona de com ara, per exemple eh, al riu doncs, home, hi, ha, hi ha un espai que forma part d'aquest gran gran pla parcial que és de, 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 del de major de, de l'Horta Gran de l'Horta perfecte, de l'Horta Gran que evidentment hi ha una part d'horta que s'ha de respectar, però també hi ha una part que no té cap valor especial de des del punt de vista agrari, que ha de ser un, bueno, ha de poder ser urbanitzada no? i acostar a les dues parts de ciutat. S'ha d'actuar en diferents línies i això és el que hem de fer. Més qüestions de les quals vostès n'han fet incís especial durant la campanya electoral, el tema de la participació ciutadana a través dels Consells de Districte. Expliqui'ns una mica quina és la seva idea. Quants Consells de Districte hi hauria i quins òrgans, és a dir, quines competències, entre cometes, tindrien aquests Consells de Districte? Bé, la, la idea no és una idea sortida de la imaginació, sinó que és una idea sortida d'una llei que ho regula i que, a més a més, s'aplica a moltes ciutats, ciutats mitjanes, sobretot de la zona de Barcelona, de Terrassa, Mataró, Sabadell, Manresa, seguiríem. Precisament perquè fa quants anys la Diputació de Barcelona va impulsar que això fos possible. De què es tracta, bàsicament, a Tarragona? Doncs de fer cinc grans districtes, Ponent, Nord, Centre Històric, Centre Enxample i Llevant. Aquests districtes es composen d'un ple, un plenari. Qui hi ha aquest plenari? Doncs hi ha les entitats veïnals, però també hi ha representació d'altres tipus d'entitats. Entitats de gent gran, de lleure, de culturals, juvenils, de tothom que, que porti, que tingui cert dinamisme a, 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 la zona. I també hi ha una representació municipal, que en cap cas per llei pot passar d'una tercera part del total del ple, i se solen reunir doncs, trimestralment. També hi participen els centres educatius, tant de primària com de secundària, també els centres d'atenció primària i també els serveis socials, fins i tot si pot implicar la Guàrdia Urbana. De què es tracta? Doncs es tracta de que sigui des dels mateixos districtes, des dels bases del carrer, des d'on de, de surtin les necessitats de cada districte. O sigui, no, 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 no un catàleg de serveis des de, la, des, de, des de la plaça la font, sinó des de cada lloc, i escolta'm, aquest, aquest, aquesta zona tenim problemes perquè l'autobús no para no sé on, perquè tenim problema de inseguretat en el lloc que sigui, perquè és falta d'equipaments culturals, perquè, perquè per, per es decideixi. I això el que té de, de, bo és que seus a una taula de manera obligada, forçosa i transparent al govern i, i, i ciutadans. Que això ho recullen unes actes, actes que són públiques, reflecteixen i que a més té una traçabilitat. Això després, aquests, aquests acords van a les comissions, van al ple i la ciutadania té una resposta però acabes amb aquest sistema clientelar de que si conec algú o truco i m'ho arregla. Estem parlant de que són els ciutadans els que acaben definint cap on volen anar. Aquesta definició primera, aquesta, participació, vinculació dels ciutadans amb la seva vida quotidiana, eh, té un reflex posterior que és els, els supostos participatius. I aquesta és la gran idea, és fer una cosa que aquí sembla com a molt estranya, s'està fent en molts llocs i amb conseqüències del més normal, és dir, que el ciutadà pugui, pugui, parlar sobre coses que passen cada dia a la porta de casa seva. Entenc que aquesta és una prioritat del seu govern. Eh, podem establir un calendari? Li agradaria tenir aquesta estructura en pocs mesos? Eh, jo crec que el primer que hem de fer és un, que també, també les coses ben fetes demanen un temps. El primer que hem de fer és el que dir, un diagnosi, el que en un mapping, saber quines entitats hi ha a cada lloc, com poden actuar. Necessitem també alguna persona tècnica que, que, que ens ajudi a fer-ho. Eh, el primer que hem de fer és això, situar a cada zona quins són els agents que, que poden contribuir. Eh, definir els districtes eh, i a partir d'això fer-ho. Actuar, doncs, no sé quants mesos podem tenir tots els districtes funcionant al 100%. Jo el que estic segur és que abans de la meitat del mandat això serà una realitat. Anem acabant. Com volen gestionar la mediterrània? Nosaltres sempre ho hem dit. Nosaltres volem que la mediterrània, que és una inversió molt important que, que, que s'ha fet, eh, sigui sobretot utilitzada que tingui vida. Això vol dir que al llarg del dia, hores del dia, se poden fer eh, coses diferents. Vull dir, no passa res perquè els matins s'ocupi per definir els col·lectius, a les tardes uns altres i a lo millor els caps de setmana per uns altres. Eh, hi ha, per exemple, entitats esportives que ens diuen ens encantaria, ens encantaria poder entrenar allí, perquè... però en canvi eh, no ens agradaria jugar partits allí perquè per les dimensions eh, no tindríem el caliu que teníem en fer mare. Bueno, no, no sé, s'ha de, de mirar. Però que està claríssim és que ja s'ha d'estar utilitzat i que, i que no es pot ser un element de distinció ni de luxe perquè on se faci una cosa tant en tant. El sentit de les infraestructures és que siguin utilitzades. Nosaltres volem la gestió del patronat d'esports de, de, de la línia mediterrània i en la mesura que puguem buscar recursos per fer això més sostenible, que sigui l'empresa municipal del desenvolupament econòmic la que gestioni les concessions que convingui per poder generar aquests recursos. Vostè entra al govern amb uns pressupostos, els d'aquest 2019, doncs aprovats per l'anterior equip de govern, el tema econòmic econòmic serà fonamental. Eh, s'espera alguna sorpresa negativa? No, nos farem farem l'auditoria que hem de fer, perquè és un tema de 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 rigor, però jo no vull prejutjar cap cap situació. La patjada que deixarà el govern es veurà els pressupostos del 2020? Sí, evidentment, el 2020 seran els nostres pressupostos ja i la nostra, la nostra direcció política es veurà amb una mirada molt més clara. Per cert, t'he previst alguna reunió de traspàs, entre cometes, de competències o de, o de, com a mínim, de temes institucionals amb el fins a l'alcalde Josep Félix Ballesteros? Eh, sí, efectivament. Nosaltres reunirem en tots els grups i cada grup tindrà una dinàmica de treball. Evidentment, la reunió amb, amb, el, amb el Partit Socialista i també amb el Partit Popular Tindran més a veure, segurament, amb, amb parlar de projectes començats i aquest tipus de coses, eh, però vaja, si sí, ho farem, ho farem possiblement demà mateix. Estem la mà, ho va dir en el discurs eh, de presa de possessió el passat dissabte, estem la mà també als eh, partits eh, que no li han donat eh, suport. Com es, pot ex, eh, eh, com es pot concretar aquesta, aquesta mà estesa? Doncs d'una no manera molt senzilla. Nosaltres eh, demanàvem a l'experiència, quines coses són per ells importants i a la mesura que que siguin importants per ells puguem portar a terme, portar-los a terme. I segur que sense recanvi, perquè jo no em plantejo ara mateix que, que cap partit, de, sobretot, eh, dic clarament, ni Ciutadans ni Partit Popular mai eh, moment es puguin donar suport a molts pressupostos. Però més enllà d'això, jo crec que ells tenen un paper a fer a, a la ciutat i si eh, les seves necessitats que detectades... Eh, poden ser incorporades a la gestió del govern, ho farem. I quina relació vol mantenir amb la CUP, d'una banda i amb Junts per Tarragona d'una altra? bueno, la relació que mantinc jo en tots és molt cordial i vull seguir... Que vull seguir Però a, nivell, a nivell polític, sembla que la CUP vol entrar al govern d'aquí un temps o com a mínim s'ho estudiarà, sembla en canvi a priori que Junts per Tarragona vol mantenir-se fora, des de l'oposició. Bé, jo eh, sempre he dit eh, que, que la meva intenció era treballar amb els tres grups, amb, amb el Comú Podem, amb Junts per Tarragona i amb la CUP, eh, segueixo mantenint aquesta idea, eh, treballar des de dins o des de fora, a mi m'agradaria des, de, des, de, dins, i seguiré treballant en aquesta línia. Cada partit té els seus ritmes, i això, ho, evidentment, eh, s'ha d'admetre, i és així, però no descarto seguir treballant i buscant aquesta confluència màxima. Mm -hmm. Dilluns, primer dia de feina, estem en directe, són dos quarts a deu, d'aquí una hora té la primera reunió de la Junta de Govern. Què més farà avui, Pau Ricoma, com a nou alcalde de Tarragona? Bé, avui eh tindré un altre mitjà, faré això, farem una, avui tenim una reunió estem bastant llarga, faré algunes trucades buscant algunes persones claus que necessitem i aquesta tarda farem la primera presència en un acte que serà eh, amb una obra de teatre muntada per l'Institut de Camp Clar, que es fa al centre cívic de Torreforta. Uh -huh. L'ha buscat especialment, aquesta... Busca especialment aquesta imatge? No, bàsicament és que va haver rebre com un munt d'invitacions de, fa bueno, aquests últims dies, jo que, diguem recurrents de sempre, i el Centre Civil d'Urraforta, que em, el, el conec i m'agrada veure que havia aquest, aquest, acte, també conec la directora de l'Institut de l'Institut de Can Clar, que em sembla que fa una feina magnífica, i m'ha semblat un bon acte per anar-hi. T'he previst, previst anar a veure aviat Oriol Junqueras a la presó? Pues no he plantejat, la veritat, eh? No sé, me suposo que... Jo ja l'he vist, vaig estar parlant amb ell quan estava a Lledoners, una estona molt llarga, i sap que en té la seva disposició però també sé que ara mateix, no sé, no, no vull poc posar el seu calendari, si vaig anar a veure'l m'encantaria, evidentment, m'ha fet molta il·lusió poder, veure'l. Li pregunto, o li dic, perquè clar, ara Tarragona s'ha convertit en una de les joies de la corona per a Esquerra Republicana a nivell municipal de País. Sí, sí, és cert. I la presència del vicepresident Pere Aragonès el dissabte passat al ple de Tarragona ho demostra, no? És cert, i li agraeixo molt, i a més, ara seré més capsuntuós, però estic segur que si vaig a veure el Junqueras, m'ha dirà el mateix que em va dir quan vaig estar Sobretot, a m'ha dir, sobretot, parla a tothom, estima molt la gent, estigues molt a prop de la gent, i és així que us ho tira davant d'una ciutat. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Pau Ricomà, nou alcalde de Tarragona, avui és el seu primer dia de feina, ha estat en directe en, aquest, en aquesta edició especial del Tribuna Tarragona, que vagi molt bé la jornada d'avui, i evidentment totes les que comencen a partir d'ara que seran molt intenses. Ja ha vist que la llau de preguntes i d'interrogants i de reptes que té a la ciutat són immensos. Moltes gràcies i molta sort. Moltíssimes gràcies. Deixem doncs a l'alcalde de Tarragona que marxi perquè té una agenda ben atapaïda aquest matí de dilluns. Nosaltres estem en directe en aquest eh, Tribuna Tarragona. Ara prenen el relleu en aquests estudis dos companys periodistes, Sara Sanz, de La Vanguardia i Octavi Saumell del Diari de Tarragona. Amb ells fem tertúlia i comentem l'actualitat política de la jornada. Ara mateix tornem. Ja estones al dia cal fer una pausa, sentar-se, i és quan aprofito per fer un repàs de tota l'actualitat de la nostra ciutat. Perquè, si on sigui, sé que disposo de l'aplicació de Radio Ciutat de Tarragona al meu telèfon mòbil. Jo estic connectat, i tu? Tarragona Info. L'actualitat de la ciutat a Radio Ciutat de Tarragona. L'Associació d'Advocats en Defensa dels Drets dels Animals... Jordina, què vols per dinar? Un Big Mac o l'hamburguesa de formatge? Una Mac Royal Deluxe. Marina, has escoltat ja el localitat Grana? El localitat Grana de Jesús Sarmiento i tots els programes de Ràdio Ciutat de Tarragona els pots escoltar i veure a la nostra app a rctgn.cat i també a TuneIn, iTunes i ara a Spotify. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio en xarxa de Tarragona. Matí de dilluns, en directe, matí intens políticament. Comença a caminar el nou equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona. No deixa de ser una data històrica el canvi que hem viscut aquest cap de setmana, després de 12 anys de govern del PSC amb l'alcalde Ballesteros i després d'un període de 40 anys d'etapa democràtica amb governs liderats pel Partit dels Socialistes o bé per l'antiga antiga Convergència i Unió. A partir d'avui tenim a la ciutat un alcalde republicà, Pau Rico Amb ell hem conversat durant una bona estona i ara volem analitzar l'entrevista i, en fi, l'actualitat política de la jornada amb dos companys periodistes, la Sara Sanz, de La Vanguardia. Sara, molt bon dia. Bon dia. I l'Octavi Saumell del Diari de Tarragona, també, Octavi, bon dia. Hola, bon dia. Una primera impressió, en fi, primer de l'entrevista, l'heu pogut seguir a l'altra banda de, de l'estudi. Uh, Sara, què diries? A veure, jo diria que, que el que s'ha dit durant la campanya de Pau Ricomà, de vegades se li ha criticat aquesta poca visceralitat, ara gira a favor seu i tampoc no ha abusat d'un tema o de ara vinc aquí a canviar-ho tot, sinó que, que ve a fer, o que ha semblat que ve a dir, no? De, jo crec que de tot el bany de realitat que, que li ve sobre i de coses que ha de canviar, m'ha semblat que tenia un to tranquil i de, de veure com aniran les coses per anar proposant canvis. M ha, m ha, hi ha hagut pocs poc compromisos, fem a dir, això ho volem fer abans de que acabi la legislatura. Crec que ha sigut els carrils bici, que ha que volia tenir la xarxa lligada abans de que acabés el mandat, i ha parlat del tema de, dels districtes de, de barri, que a mi em sembla un tema molt important perquè és un canvi de funcionament de fons de, de la ciutat. Per tant, em sembla que no hi havia un projecte estrella d'una promesa, ara aquí en quatre dies tindreu això, però sí que hi ha una voluntat de canvi mm -hmm. Important. més a llarg termini, potser, o més I més a mig fons, i llarg no? I més a fons, no? I, i, i sense voler trencar ponts amb, amb, el que hi ha. Octavi, una primera impressió? Sí, per, el titular, per mi el titular, que els Consells de, Districte pel 2021, abans de, de mitjans de mandat, es dividiran en cinc, en cinc grans zones, que hi haurà entitats socials, agents cívics, que hi haurà representació municipal. M'ha semblat que ha especificat bastant amb aquest, sí. amb aquest tema per primera vegada, m'ha sorprès també, o m'ha sobtat eh, l'objectiu de recuperar el pla de biblioteques del 2010 de, del govern d'Esquerra Republicana precisament del, del tripartit i amb Rosa Rosell a, aquí a, a, Cultura a, a l'Ajuntament, la, reorganització interna que està preparant amb el nou gerent d'urbanisme, amb noves, dos noves figures, ens ho comentat, per millorar processos per agilitzar l'administració i que si cal revisarà fons el, el, pla general, vull dir que són Idees clares, eh, contemporitzador, m'ha estesa als partits de l'oposició, però mm -hmm. eh, sí, sí. això ja està en marxa. Però tot tranquil, no? Podríem però... dir. Potser pel que pot esperar algú, mm. eh, i per això també l'he preguntat eh, al principi de tot, eh, en fi, pels votants no independentistes, pels ciutadans de Tarragona que no són independentistes i que sembla que el focus estigui centrat en llaços grocs i pancartes a favor dels presos polítics, eh, a mi com a mi m'ha semblat un alcalde, un Pau Ricomà, allunyat d'aquesta d'aquests temes, no? I que vol sí. anar més a la gestió amb un to molt tranquil. Ha rebaixat, no l'ha rebaixat perquè, de fet, eh, ni el dia del ple ni, ni dissabte, el discurs independentista per ell ha estat un eix. És a dir, ell ha dit que ell no renunciava, que ell portava el llaç, que no el deixarà de portar, i ara al final de l'entrevista t'ha dit que ell tenia ganes de, de veure Junqueras, però no n'ha fet una bandera, que és una de les coses que se li ha criticat i que l'oposició eh, li van estar retraient. Jo penso que el canvi de Tarragona no respon... O sigui, Evidentment que respon que hi ha aquest eix, però crec que és més un eix de canvi de política local que no pas d'un eix de independentista. Sí, home, el, el tema de cada campanya electoral eh, s'estructura en una pregunta, no? I aquí uh -huh. la pregunta era canvi sí, canvi no, canvi sí. de polítiques... Eh, eix esquerra-dreta, ella ha tirat molt d'aquest eh, sentit. El tema del, del llaç, doncs, del llaç o l'espancarta de, dels presos polítics, o no, o vol portar una, un baix nivell en aquest sentit, o és que ja ho té pactat amb, amb els comuns i sap que el ple tindrà majoria i per això ho vol portar el ple. Mm, això també no, no ho descartem. Els comuns, eh, recordo que la Carla Aguilar va estar l'1 d'octubre, va estar als col·legis, llavors pot ser que sigui un tema que ja estigui acordat i que no vulguin ara mateix fer-ne fer bandera, també. Eh? Jo també penso que hi ha tantes expectatives posades en el canvi que ara barallar-se per temes concrets, que, que són baralles de uh, polítiques... I que són molt d'imatge només, no? Sí, Potser. jo, jo penso que hi ha més un interès de, de poder fer canvis de fons i per fer canvis importants uh, no, no pots estar barallant-te i discutint-te per altres coses i crec que els canvis que proposen són prou de calar, diguéssim, per, com per, per uh, distreure's amb, a, amb altres temes que en un moment donat es votaran en el ple i s'acabaran votant, però no per imposar-los. Mm -hmm. Jo crec que és un nou Bueno, no ho hmm. t'ha d'anar que... Camins que... amb continuïtat, eh, però, perquè també ha dit que el, el projecte del Banc d'Espanya respectarà el projecte que hi ha per sí. aquí, que és el Fons Feder, que el tema de la tabacalera, doncs, el, el veu bé, no? Una... Tot i que també ha dit que volia un ús, no?, de compatible amb el que hi ha, eh, sí, sí. també, vull dir que no entra com un elefant en una catxarreria que es diu, no? Que contemporització i m'ha És que jo ara pensava, per exemple és que no sé si van ser les primeres, no me'n recordo del PSD que ja vam comentar despintant zones blaves o que sempre hi ha hagut un cop d'efecte ara, ara, ara precisament no? ara us anava a preguntar perquè com que avui tenim dos periodistes d'allà recorregut i coneixen eh, molt bé com ha anat la política els darrers anys recordarem que fa 12 anys eh, Ballesteros va començar l'alcaldia despintant ah, lia, unes zones, unes sí. zones blaves Uh, avui per les preguntes i pel to de les respostes i per la manera de fer no? sembla Octavi que no que es fugirà una mica d'aquests cops d'afecte Sí, parlàvem del, del llaç i de la pancarta, però també sembla que no hi hagi a però punt... Eh, uh, sí, sí, però tampoc no sembla que hi hagi una acció eh, uh, de cara a la galeria, és a dir, de cara a nosaltres, no? que som mitjans sí. de comunicació, uh, a punt per, per d'alguna manera, simbolitzar uh -huh. l'estrena del nou mandat. Bueno, vull recordar que Ballesteros va despintar 500 zones laves que després va pintar de verd, també. Sí. Vull dir, que potser aquí la precipitació també va ser un cop electoral. Ell sí que ha dit que el, el, el PP10, no? que si ell pot... Eh, uh el frenarà, no li agrada el projecte de Tembrai, que no li agrada el nou, el nou barri, però clar que hi ha unes indemnitzacions, hi ha un contracte fet de l'empresa doncs, amb, els, amb els propietaris i sí que m'ha semblat que, que el tema més de fons, segurament el, el que ell vol, vol portar una política més diferent a l'anterior eh, alcalde és el tema eh, urbanístic, no? el tema de, de l'expansió, budellera, Eh, ha anunciat la seva vingudes, aposta eh? per, per l'Horta Gran, precisament. Vull dir que aquí hi ha un canvi de, de paradigma, però clar, és que el Ballesteros va entrar amb 13 regidors i amb un govern en majoria. Pau Ricomà entra amb 7 regidors al seu partit, dos, i amb partits a l'oposició, doncs, que, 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 vaja, que li falta la majoria. I recordem que també eh, estem en una situació molt interessant a l'Ajuntament de Tarragona, perquè tenim un, un govern nou, o sigui, to, els nous regidors són nous, i em sembla que més de la meitat són, no, no estaven al sol de plens, uh -huh. i tenim una oposició molt potent, molt forta, amb quatre regidors del PSD que fa una setmana estaven al govern, dos del PP que estaven al govern sí. i una regidora que està al grup municipal de, del, del Partit Popular, que no està al ple, que és l'Aima Rodríguez, que l'assessora, uh -huh. que també, o sigui, hi ha set regidors que la setmana passada estaven al ple municipal, que estan a l'oposició Sí, sí, que estan decisions ara. que ara estan... Llavors, allà ha d'anar, Pau Rico m'ha d'anar molt en compte en aquest Clar, sentit. Però també hi ha dues coses, una és amb el Tarannà, és a dir, mm. hi ha un partit que abans de començar les eleccions ja estava prometent autobusos gratuïts, i ells ara, ells no han fet aquest tipus de grans promeses i ara mm. això els permet eh, tenir aquest marge més de maniobra. I després l'altre és la, la pressió del canvi. va venut tant el canvi i la manera diferent de fer coses que eh, no, eh, suposo que el bany de realitat que et ve no, no pots canviar tantes coses de cop, no? Llavors aquesta indefinició, és a dir, no volem fer aquests canvis però ha sigut molt cau dient mirarem com està, farem l'auditoria perquè teníem mm, molts fronts oberts. Clar, però precisament no hi ha una promesa com la del bosc gratuït, Eh, no, però diu que, diu que ho frenarà, diu que ho frenarà. És com una situació de frenada. El que, el, que plantejo, el que us plantejo és que durant la campanya electoral Esquerra Republicana tampoc ha fet una gran promesa eh, tan mediàtica com la del bus gratuït, i avui, primer dia de feina del nou govern, tampoc l'alcalde sembla que estigui llançat de, o decidit a fer promeses. Ja sé que és molt difícil fer-ho el primer dia, o impossible, però tampoc ha deixat caure res especialment espectacular. Però perquè no? Jo penso que venim una mica escaldats no?, en aquesta ciutat de fer moltes promeses o de, de, de presentar molts projectes en coses que no s'han materialitzat, inclús he acabat sent com una mica cantarella, no? Ui, això a Tarragona es farà, si, ja ha de, si ha de durar dos anys, doncs es tardarà el doble. I suposo que escaldats una mica també per això és més fàcil, o et dones una mica més de marge de, de poder no concretar, no? I d'anar fent. Mm -hmm. es que, li has comentat tu, Ricard, a l'entrevista potser les coses petites són les que la gent troba més a faltar, no? La neteja, el contracte de neteja el 2023, eh, la ciutat està bruta, la ciutat no està contenta amb el servei que, que es presta... Eh, a mi m'ha molt destacable el tema de la participació ciutadana, el tema dels Consell de de sí. districte és una nova ardevolució. Ella ha incidit molt durant l'entrevista, veig que ha volgut detallar ja coses. Mm. Eh, per vegada, eh sí. jo crec que serà un dels eixos, no, de, de És que això és Exacte. un canvi d'estructura, perquè Inducutada. a través d'aquí eh també determines els els pressupostos participatius, que és un dels eixos. El tema de la neteja, de fet, és un PAC, és el, el pacte 4, un dels eixos ha estat eh el tema mm. de la neteja. I els districtes està molt bé, també, perquè ell hi ha posat èmfasi, no és només comptar amb les associacions de veïns, que són molt importants, però obrir a altres entitats, quan diem allò de Catalunya, es fan moltes coses i que no tenen una visibilitat. Doncs és un canal per, per canalitzar el que s'està movent. Mm, amb això els districtes, Octavi, que t'hem tallat, no que no vas no, a dir... No, que no, que, que és una nova ordenació, no?, el tema dels pressupostos participatius, 200.000 mm -hmm. euros en aquest any, que de moment crec que no s'han no executat, és en fi, ell va per, un, per, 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 temes més de fons no? que, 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 que de forma i a mi m'ha semblat, doncs, home, si Tarragona posa la pancarta de suport als presos bueno, suport als presos que estan, no, no que estiguin a la presó doncs, home, és, és un canvi d'imatge i segurament la gent, el que demanava la gent és un canvi d'imatge de, de, de l'Ajuntament fins ara Tarragona havia sigut la capital pràcticament antiprocés, anti l'únic lloc on, on el PP estava al govern amb suport de ciutadans extern també, i segurament el que la gent li ha demanat, per això ha tingut el vot útil de l'independentisme Pau Ricomà, és uh, per fomentar això, no que Tarragona, que li has comentat tu Ricard, eh, ara mateix és la capital eh, d'Esquerra Republicana sí, sí, um, sí, juntament sí. amb Lleida, Lleida i Tarragona mm. són els dos però per estretats. població Tarragona és la més important mm, i para. per això li he preguntat fins i tot uh, de manera simbòlica si aniria a veure a Oriol Junqueras perquè m'imagino que el president d'Esquerra Republicana que està a la presó, doncs deu estar especialment satisfet uh, d'aquesta qüestió. Jo deia ahir en un article valorant l'ambient que s'havia viscut dissabte al Saló de Plens, eh, parlava d'eufòria continguda. No sé si ja esteu d'acord, que hi ha eh, una barreja de sensacions, d'il·lusió i d'esperança en el canvi, però també de eh, sensació de responsabilitat, no sé si dir-ne fins i tot de vertigen, no? eh, davant del que dèieu, no? nou regidors nous, un nou equip de govern eh, que no té la majoria absoluta garantida, Eh, per tant, no sé, com, Quina sensació us ha deixat precisament el plenari de dissabte i les primeres decisions o les primeres declaracions de, de l'alcalde Ricomà? Sara. Jo, jo veig a un, a un alcalde amb ganes de, de no tenir un enfrontament, és a dir, amb ganes de, de fer les coses d'una manera pautades, en certa manera harmòniques, no? d'intentar no, no, no ve aquí a trencar ni a fer un discurs eh, que pugui ofendre. S'ha mostrat molt respectuós amb els seus antecessors i, i, no ha fet cap cantenada en aquest sentit, però penso que també veu... Ell ha estat quatre anys a l'Ajuntament, ell sap més o menys com funciona l'Ajuntament i tot i així, fins que no estàs a dins, no, no saps ben bé com, com pots canviar tot això. No? És una maquinària... Ella ha comentat la, la figura del nou gerent, un gerent d'urbanisme, un gerent que pugui dinamitzar una mica, uh, no és només les, les idees que, i que tinguis i que les puguis uh, que tinguis la manera com fer-les sinó que tinguis uh, darrere tota una estructura que vagi darrere teu i canviar això no es pot canviar. I això es, creus que és prioritari? Canviar aquesta reordenació interna? Jo crec interna? que el que és prioritari és tenir els mecanismes per executar el que tu vols fer uh -huh. no? I, i clar, són coses que tots aquests canvis que ell proposa i jo crec que per això no hi ha un projecte estrella necessiten uns canvis de fons que, que, que s'han que de parlar, s'han de negociar, ara ja van tot el tema de les empreses municipals, que també li has comentat, i tampoc no s'ha mullat massa... Tampoc s'ha mostrat molt eh, moderat, primer... no? Per, per dir-ho d'alguna manera, no ha volgut dir que farem canvis de manera Clar, immediata. De la mateixa manera que l'oposició, eh, deixar aquests 100 dies que sempre es diuen de gràcia, són aquests 100 dies que tens per fer diagnosi, per veure el que hi ha i amb qui pots comptar i amb qui no. És que... A veure, a, a mi m'expliquen fa dos mesos que l'alcalde seria Pau Ricomà, amb suport de comuns i segurament de, de la CUP, Clar. i crec que aquí poca gent ha, s'ho hagués cregut, no? Ell és conscient de la realitat que té, és conscient sí. de, la, de, que està amb set, que per primera vegada, doncs home, és, és l'alcalde doncs, que per primera vegada no ha sigut el més votat a, a, les urnes, va ser per 447 vots Josep Félix Ballesteros, que a la, a la vegada és el primer alcalde que es presenta la reelecció que no, que no segueix en el, en el càrrec. ell eh, sap que està amb nou, a la, a la, a la roda de premsa de Didac Nadal i de Nadal també va dir que oferia una certa estabilitat, és a dir, no una estabilitat completa sinó una certa estabilitat, sí que és veritat que els 11 punts doncs, que, va, que va oferir menys l'últim eh, pràcticament els podia afirmar Ciutadans, no? perquè violència de gènere etcètera, mm -hmm. sí. crec que són, per, són punts eh, programàtics que pot estar tothom d'acord, mm -hmm. té, té que fer uns equilibris amb la CUP, té que fer uns equilibris amb Junts amb per Tarragona la situació en la que entrar és molt diferent a la que va entrar Josep Félix Ballesteros al 2007. Jo recordo que en manifestacions pel POM, la primera part del mandat, el primer mandat va estar marcada doncs pel per la revisió del POM, d'aquell que s'havia aprovat en, en campanya electoral per part de Joan Miquel Nadal i l'ambient era molt més caldejat que ara, no, ara segurament doncs ella afronta doncs això el que hem dit, no, amb amb, amb temes més de de fons, però que que no no hi ha la urgència amb la que va entrar Ballesteros mm que recordem també que un dels seus errors va ser prometre moltes coses. És, que, però, pod -podri... és el tarannà del, del, del partit però, i de però manera podri, de fer, no? Podríem dir que és, uh, sembla que hi hagi un relleu tranquil, tot i les dimensions històriques del canvi. Uh, quan dic històriques, per pel que dèiem, no? Hem de recordar que durant 40 anys els governs de la ciutat de Tarragona han estat liderats o pel PSC o per la Comerç de i Unió i que si mirem encara més la història, tenim per primera vegada en 80 uh. anys un alcalde republicà. Però tot i així sembla que el relleu i fins i tot el context, com deia l'Octavi, no?, sigui uh. relativament tranquil i que no... Bueno, és una manera també de cobrir-se, no? No? I que nou si ara alcalde... comences a molt fort i comences a prometre i després resulta que acabes la legislatura i passa que han canviat poques coses... Mm -hmm. em... I tu creus que hi haurà 100 dies de marge per part de l'oposició? O tenint amb en compte... Els municipals que vaig parlar després del ple, clar que és també després del ple i és un moment institucional, i... Mm -hmm. però jo crec que sí, que aquests 100 dies hi seran, a no sé que hi hagi, no? que sortís alguna cosa, però jo crec que aquests 100 dies d'adaptació de, de, de tothom... I després volia, fer un... Mati... bueno, volia afegir mm -hmm. que amb el tema de les eleccions és veritat que ha perdut per 464 vots i que les interpretacions de qui guanya qui perd, evidentment que qui guanya és el més votat segons on estàs i en lectures de cada ciutat, però és la força que ha guanyat més, és a dir ni Junts per Catalunya, ni Ciutadans, és a dir, encara que estigui més votat el partit socialista perdut, jo penso que és el guanyador moral, és el partit no, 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 que té un creixement, llibre, això. no? Vull dir que... Però que és la primera que, de que ja no, no, per... no mana el més votat. No està, clar, clar, clar. Llibre, sí. sí, sí, no, no, això és veritat. Mm -hmm. I la primera vegada que un alcalde se centra en a banda de la moció de censura. Com creieu que serà l'oposició del partit dels socialistes especialment? Perquè, clar, deixa, deixa el govern. Hi haurà, eh, Octavi, 100 dies de marge o creus que serà molt dura i molt contundent des de, des de principi. Jo crec que no hi haurà, no hi haurà treua. Sí que és veritat que el PSC està en una, en una, en una fase doncs, segurament doncs de, de relleu. Eh, el, el, el fet de no tenir l'alcaldia eh, accelerarà a obrir el meló del relleu de Josep Félix Ballesteros. Segurament d'aquí es pot llegir que la portaveu no sigui ni Begoña Floria ni Josep Félix Ballesteros, sinó que és Sandra Ramos, una persona nova al, al Saló de Plens, una cara nova. Eh, també ells han detectat que necessiten no, renovar segurament el, el discurs i deixar la, la, la i el Josep Félix Ballesteros a l'espera de què veure què passa amb el Casini Pro, doncs de moment en un segon pla, no? eh, en política ara mateix no hi ha ja. treues, vull dir que, que estem en campanya permanent. Eh... Home, la Sara deia que sí, jo, <siccant> jo, jo potser que sé, perquè... jo crec, bueno, no o sé, sigui, <sicant> ja... Jo, jo crec que aquests 100 dies hi seran, perquè hi seran per l'altre costat també. Hi ha cases... l'agost, també. Eh, sí, bueno, per, per, per <sicant> sí, això potser sí que contribueix <sicant> després... a baixar el ritme. No, no, però i després hi ha una, una oposició contundent, com ha de ser, i es defensaran en el que s'hagin de defensar. El coordinador del grup és Pau Pérez, això també és, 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 significatiu. de la mateixa manera que jo pensava que en el ple però ni uh -huh. tries tampoc ho va fer Barcelona, pensava sentir la veu de l'alcalde, també. I quin futur creieu que tindrà precisament el fins a l'alcalde, en bueno, Josep Feliç Ballesteros? Estarà condicionat el que deia l'Octavi, no? com, com, com avança el, el tema, tema Nipro. Ni, però... Uh -huh. Jo penso que en les coses que els hi toquin... És a dir, és que quan va haver-hi el relleu Ballesteros-Nadal, també aquí que sortirien moltíssimes coses i que hi hauria una oposició i després va haver-hi un relleu absolutament pactat i, i, i tampoc no van sortir ni, ni van explosionar masses coses llavors jo penso que en funció de com l'equip de govern vagi fent els canvis hi haurà una oposició més o menys agressiva, penso Fa sí, quatre anys són, molt, són molts anys eh? Fa ah. quatre anys era repassava i Fa quatre anys Artur Mas encara era president de la Generalitat bueno, Convergència i tot... Unió avui fa quatre anys que es va dissoldre, és a dir, sembla que vagi passat un món i, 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 han passat quatre anys només, dir, uh -huh. que quatre anys, i més en el, en el procés nacional que es troba a Catalunya, doncs també marcarà molt. Eh, jo no descarto doncs, que hi hagi pugui haver canvis, que l'estabilitat d'aquest govern... O sigui, si, si hagués manat Ballesteros, l'estabilitat era molt complicada també, però ara no record, recordem que l'estabilitat serà complicada, que, el, que el està depèn dels comuns, uh -huh. comuns que a Barcelona doncs, han pactat amb el PSC, a Sabadell també, han tingut una crisi interna ara, doncs, per, per, també una, hi ha un sector de Podem doncs, que no, no estaria d'acord no, amb, aquest, amb aquest pacte, Llavors, això s'aguanta mm uh -huh. per, per pinxes, per això segurament ell també vol anar amb peus de plom, no vol Clar. entrar molt, molt fort, i jo crec que el que marcarà segurament el punt d'inflexió serà la sentència dels, dels presos, eh, el setembre-octubre s'espera, i a partir d'aquí penso que aquí sí que començarà realment el curs polític, segurament la Sara té raó que començarem de baixa intensitat, hi haurà les típiques crítiques, no? Mm, sí, potser si es, qualcosa... es vota al, al, al juliol el tema del, de les pancartes o, o del llaç groc mm -hmm. hi, haurà, hi haurà polèmica, però on, on, on s'iniciarà realment el curs polític serà amb la sentència dels presos que aquí sí que marcarà doncs, dos blocs claríssimament, que ja ho estan bastant, però els comuns, eh, a veure quina resposta tenen. També, no? I el paper dels comuns, per ser al govern? Clar, recordem, dos regidors nous eh, entren en política d'una manera rapidíssima, eh, però clar, som figures claus també en el, en el govern. Què preveieu, Sara, dels comuns? A veure, tampoc els coneixem tants per, per això, no? perquè perquè els acabem de conèixer ara en campanya. Ells insisteixen molt i jo, jo crec que tenen el, el sistema assembleari que les coses se sometten molt a votació i ells ho han dit i ho han repetit que estan allà formant part d'un equip, és a dir, que tampoc no compta tant el personalisme de la Carla o de l'Hermann. Eh, uh, les seves responsabilitats estan molt senyides a unes àrees no? de, de del món d'on venen, d'associacionismes, centres cívics... Eh, uh, es veurà també cadascú com va agafant les competències que té, no? Per exemple, a mi em va sobtar que Herman assumís patrimoni i assumís, i assumís terra però perquè és una àrees que, que, per exemple, cultura i festes no havien estat en presidència, no? Mm -hmm. Llavors vas veure una mica com cadascú va, trobar trobant el seu lloc en, en aquest nou govern. Sí. I el paper de la CUP i, de Junts per Tarragona, Octavi? És, és a dir, dels comuns, ser. una banda que estan dins el eh. govern i dels altres partits que donen suport al nou alcalde... Jo és que penso que el gabinet que ens van, el carrer Tepas, que ens van presentar divendres és provisional, s'està pendent que entri la CUP... Eh estan amb negociacions obertes, a la mateixa roda de premsa i ja avant. Tothom va estendre la mà a la CUP a entrar, jo no tinc dubte que, que entrarà amb la qual cosa. Segurament el cartipàs que ens van presentar divendres eh, és molt provisional. Eh, a mi m'estranya doncs, que per exemple, la Carla Aguilar porti participació ciutadana sí. i la Paula Vares es porti consells de districte. No? Que estarien en el mateix àmbit, clarament. En el mateix àmbit. Sí que l'àrea està coordinada per la Carla Aguilar i, i jo tot el tema del cartipàs el posaria molt ara mateix en pinces, eh? perquè... Eh, uh -huh. jo donc per fet que entrarà la CUP i aleshores el paper de l'última pota que queda en el suport a el paper de Junts per Tarragona Sara? Jo, jo penso que la dificultat que entri la CUP al govern és el llavors que com et reacciona Junts per Tarragona, jo no veig tan clar que la CUP... no per perquè ja No veig tan clar i no eh. crec que ells tampoc eh, tinguin una afany especial per entrar a governar. Hi ha hagut un pacte per una investidura perquè hi havia un interès pel canvi. Jo crec que la CUP pot seguir sent, i, i perquè és el seu tarannà i el seu ADN, igual de de contundents en la seva oposició i la faran igualment a Ricomà si, si pren decisions que no van amb ells. No, no, no ho tinc tan clar, jo, que la CUP tingui interès i que entri Mm -hmm. Com tinc interès, sí, perdó, que, que entri. Acabem ja el programa. Avui que comença aquesta nova etapa política, com definiríeu, o, o com creieu, com preveieu que pot ser el mandat municipal? Octavi, en una frase, com creus que pot, que pot ser? Home, molt interessant. Estem en un canvi històric. Des, ho has comentat tu, no? Després de 80 anys, Tarragona té un, un alcalde republicà. Eh, hi haurà tant temes eh, de fons eh, locals com estem enmig d'un procés nacional. Que Tarragona ara és l'estàndard de l'independentisme a nivell de Catalunya, que això, que, que la capital de Tabàrnia fa un any i mig ara sigui l'estàndard de, del procés, doncs és un canvi d'etapa i, i ja veurem, ja veurem a, també, eh, sí que es diu que, molt, que, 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 el govern està doncs, fluix, no? perquè és un, té que tenir molts equilibris, però també l'oposició està molt, molt fracturada, la relació entre Vinyuales i Ballesteros s'ha deteriorat molt arrel de les negociacions, sí. el PSC està buscant relleu, eh, Vinyuales ja veurem quin, quin futur té, el PP doncs, eh, ha salvat els dos de, de manera doncs, eh, a última hora. Llavors sí que és cert que el govern està ha, ha entrat, eh, no té una majoria doncs, clara, però sí que és veritat que l'oposició mm. també està en període de, de transició. Llavors ens, veu ve un, un, quatre anys molt interessants. Mm -hmm. sí. I tu, Sara, com ho definiries? Ara que el tema Vinyuales em va sorprendre la contundència del seu discurs en el ple, va ser dels contundents justament, mm. juntament amb el de la Laia. Jo penso que estic d'acord en que tot el que passi amb el, amb el tema independentista i que a Tarragona ha passat a ser eh, la ciutat eh, on els independentistes estan governant, però penso que el discurs eh, aquest no és el que predomina l'Ajuntament, o sigui, no s'està fent bandera d'aquest discurs, ni ho ha fet el Ricomà, ni crec que li interessi fer-ho, perquè la població és la que és i el perfil sociològic és el que és, i crec que això ho pot modular bastant. I, i abans he dit que pensava que hi haurien aquests 100 dies, però en aquests 100 dies també poden passar coses, poden sortir coses, i a l'Auditoria dels Jocs del Mediterrani hi ha altres coses que, que poden passar relatives als pressupostos, al, als, deutes, als números, eh, depèn de com es gestionen això pot ser quatre anys molt moguts en què vagin sortint coses i llavors és també incòmodo perquè tens set estàs en minoria i, i, i pot haver-hi o es pot arribar a un, un pacte de transició de que aquestes coses se sàpiguen però es vagin gestionant d'una manera més tranquil·la. En fi, comença, sens dubte, una etapa interessant, periodísticament, moltíssim, sens moltíssim. dubte, i com a ciutadans de Tarragona doncs, també és una etapa amb moltes expectatives, amb moltes possibilitats i també amb molts reptes pendents pel nou govern de la ciutat que lidera a partir d'avui eh, Pau Ricomà. Avui ell ha estat, l'alcalde de Tarragona, ha estat el primer protagonista d'aquesta edició especial del Tribunal de Tarragona i ara n'hem fet tertúlia amb la Sara Sansen de La Vanguardia i l'Octavi Saumell del diari de Tarragona. Bon a tots moltes gràcies, que vagi sí, molt bé. A vosaltres. A vosaltres. Bona feina als companys periodistes. Nosaltres tanquem aquesta edició especial del Tribuna Tarragona. Aquest dimecres tancarem la temporada amb una altra edició especial del programa. Serà en una entrevista amb l'exalcalde Josep Félix Ballesteros. Gràcies per la vostra companyia. Adeu-siau, bon dia.